Amb el cant dels segadors donarem per acabat l'acte. I us volem donar moltes i moltes gràcies per venir, per seguir, per lluitar fins cada un dels vostres segons, fins al setembre de l'any que ve. No parem de lluitar! Ho tenim a tocar! Visca Catalunya! I amb l'Himne Nacional de Catalunya acabem! Catalunya triomfant, tornarà a ser rica i plena, endarrere aquesta gent tan ufana i tan superba. Bon cop de pals, bon cop de pals, defensors de la terra, bon cop de pals. Bon cop de pas.